en aquest cas d'Innovadona, que és un programa que s'ha de dir que estem a la quarta edició, no? I és un programa que ho repetim perquè realment està funcionant molt bé i les que heu passat pel programa no només és l'entrada per al món de l'emprenedoria, sinó que també, com deia l'Eugènia fa una estona que parlàvem així col·loquialment, és un acompanyament. Després d'una cosa ve una altra, no? Quan tu inicies un projecte, ho inicies de moltes maneres, no? O cadascú tenim la nostra, però el que és ben segur és que en algun cas necessitaràs un pla de negoci i potser tens coneixements i t'ho fas tu, o intuïció i t'ho fas tu, o bé necessites que algú t'ajudi a implementar aquest pla de negoci, perquè de la idea, fins que no ho escrius, realment no pots dir que tens un projecte, tens una gran idea, no? O una idea que és bona per tu i que tu la sents així. Llavors necessites que aquesta passió passi a poder-se escriure amb un document on tu puguis, a partir d'aquí, plantejar-te qüestions, preguntes de com avançaràs, de si realment aquesta idea que tu tenies al cap és fàcil d'implementar. N'hi ha dues maneres per mi d'emprendre. Una és forçat per la necessitat, ¿vale? Que en qualsevol cas és totalment vàlid. Llavors, això és la passió que et mou. Dir, tens una necessitat i necessito buscar una feina, trobar una feina i vull ser la meva jefa, per dir-ho d'alguna manera. I l'altra és perquè tens una idea al cap que te ronda des de fa dies i no t'acabes d'atrevir a posar-ho en marxa i al final acabes de trobar els companys de viatge perquè te tirin endavant amb aquesta idea. Us entenc tantíssim, és que no us imagineu, i us explico, perquè jo crec que és lícit que també sàpiga una mica més de mi. A més, són poquetes. Jo, a part de portar tota la part de regidoria d'empreses a l'Ajuntament de Viladecans, abans de començar a estar aquí, per motius totalment pues, personals i perquè portava molts anys, més de 30 anys treballant en una multinacional i jo volia fer aquest pas d'entregar a la societat el que jo d'alguna manera havia rebut, i us ho dic així, jo no pensava que això es podria fer, doncs la veritat és que sí, i vaig tenir l'oportunitat i aquí estic. Però a banda d'això, jo vaig decidir emprendre com vosaltres, vull dir, ni més ni menys. Jo deixo una gran companyia perquè em bellugava una passió i m'hi fico. Vale. Llavors m'hi fico amb això, dic, començo, no? I comences amb aquesta història. El meu és dissenyar sabates, vale? I de què em ve? Pues de res, que m'agraden molt les sabates i començava. I amb els anys, jo trobava que m'agraden molt els talons, però que amb els anys els estiletos ja se'm resistien una mica, saps? I buscava un confort en la cunya. I amb aquesta història vaig començar a dissenyar i vaig decidir, ostres, que xules, jo vull vendre això. A part de dissenyar-les, vull vendre. Ah, doncs aquí comença l'aventura. Aquí ja sabeu que comença l'aventura. Realment, quan passes d'aquella idea, aquest dibuix, a decidir que aquesta ha de ser el teu mitjà de vida, no? I dius, i és que no sé per on començar, però és real, eh? No saps per on començar. És a dir, busca proveïdors, entens una mica el mercat. No sé si en saps o no en saps, però tu fas una mica d'introspecció d'on te situaràs, com ho faràs. L'online. Tothom parla de l'online. Sembla que te muntes una web online i te forres. No, per a nada. Vull dir, no. És com una web online, és una botiga que tu l'has posat en un carrer i que, si tens sort, passa gent per aquell carrer que, a més, té el teu perfil. D'allò. I a sobre és que passi, que tingui el perfil, que es pari a l'aparador, és a dir, que passi per l'aparador i que després decideixi entrar perquè es produeixi la venda, perquè per molt romàntic que sigui la idea i per molt passional que sigui, tu necessites pues, bueno, cobrir uns econòmics, no? Per continuar subsistint, que pots treballar per amor a l'arte durant un tempo, però molt limitat. En qualsevol cas, tothom volem i tothom sentim que un projecte té ales quan realment tu dius, ostres, he venut. Doncs, bueno, web online. Jo vaig decidir
muntar la millor web online del món mundial, perquè vaig decidir, home, l'has de fer i l'has de fer bé. Sí. Pues aquí he fet una, he fet dues, he fet Shopify, m'he ficat en tots els berenjenales que us podeu imaginar. Menys mal que jo trobo. En aquest cas va ser uns altres acompanyaments, vale? Però amb el mateix efecte, uns acompanyaments locals que m'ajuden a endreçar. Lo primer, muntar el pla de negoci. Mira que havia fet plans de negoci. Has de fer un pla de negoci real. Real és sense enganyar-nos, que de vegades amb les ganes i amb les il·lusions infles el que no toca i el que toca ho deixes de costat. Has de ser realista. I has de començar a poc, és a dir, entenent qui ets tu, amb quins recursos treballaràs, és a dir, si estaràs tu sola, si tindràs un acompanyament, has de tenir molt en compte quins seran els teus companys de viatge. Vale? Això és important, perquè vull dir, treballar amb socis té miga. Vale? I de vegades fortifica relacions o de vegades no. Llavors has de tenir molt clar com decideixes emprendre. Emprendre sol és molt complicat, també. Per què? Perquè no tens a ningú que t'empaiti, no tens a ningú que t'emotivi, no tens aquesta força. Llavors, cadascú, amb nosaltres mateixes, hem de trobar aquest equilibri de qui volem que sigui el nostre company de viatge en aquesta emprenedoria. En aquest cas, esteu aquí perquè Innovadona això us ho té. És a dir, té experiència. I jo, en aquest sentit, deixar-nos a les mans de que ens puguin fer un pla de negoci realment, jo crec que bastant, bastant real, és a dir, que amb això hem de ser molt realistes, i a partir d'aquí decidir quines són les passes que continuarem. Elles ens ajudaran, bueno, el Celita, ells ens ajudaran, elles i ells ens ajudaran amb aquest pas. És important, perquè fins que tu no et veus plasmat el negoci sobre el paper, no ets conscient realment de les sumes i restes allà que n'hi ha, és a dir, els calés que has de posar. Perquè el que sembla que no val diners, tot val diners, tot té un preu, de veritat. Jo, la meva fulla més preferida és l'Excel, tot el que no tingui, que es pugui traduir en sumes i restes, t'enganya a tu mateixa. És a dir, qualsevol idea, qualsevol tempo, valoreu els vostres sous, valoreu els vostres costos de tempo, valoreu tot això, és important. Amb això és que us vull dir que jo, amb totes aquestes valoracions, vaig decidir tirar endavant, per suposat, perquè la passió, les meves ganes estaven per sobre de tot això, perquè volia desenvolupar aquesta idea, volia tirar endavant aquest projecte. I així ho vaig fer. Després d'estar dissenyant el 2018, així, jo deixo la companyia en el 2019, al juliol, i jo el 2019, a l'octubre, consolido la meva SL. Què passa? Començo allà com un tiro. Què passa en el març del 2020? Pandèmia. Pues com totes, me l'he xupada toda. Toda, toda, toda. És a dir, de vendre poc a no vendre res. Vull dir, res de res. Tenia dues opcions, o posar-me a plorar i tancar el xiringuito o continuar. I la veritat és que la primera no, també és com ets un, no? Però jo no sóc de tirar la tovallola. Jo pensava, això no és una crisi estructural, com vam viure fa anys, això és una crisi conjuntural, els diners estan, la gent tenim una altra situació, n'hi ha gent que està patint molt, n'hi ha gent que està retinguda, anem a pensar que les coses sortiran bé. Per què? Perquè la voluntat general és de que les coses vagin a bé. Vull dir, això és de manera natural, tothom volem que les coses funcionin. Llavors jo vaig confiar en la meva passió, perquè no anava dient la meva capacitat. La meva capacitat és la que és. I, bueno, evidentment que confio en mi mateixa. Només faltaria que no confiés. Això és important, que us estimeu i que confio en vosaltres mateixes. Però vaig tirar endavant amb aquest projecte i durant la pandèmia què vaig fer? Vaig aprendre a connectar-me amb plataformes com un Anchor Stores, un Amazon, un Etsy, un Zalando, vull dir, m'he connectat amb 3.000 plataformes. Unes les he tancades i unes he tancada el contracte de relació, d'altres no. Vale? És a dir,
Jo sabia que jo, la meva botigueta, aquella que posava en aquell carrer oblidat, necessitava que tingués difusió, perquè el que no es veu no funciona. Ojo amb el màrqueting digital, és molt important, molt, molt important. És fins on esteu disposades de tirar endavant. On està? És important que tingueu molt clar quin és el vostre públic objectiu del vostre negoci, perquè a partir d'aquí vosaltres podeu definir un pla de màrqueting, no cal que sigueu marketingianes, un pla de màrqueting que us ajudi a que el vostre producte o servei sigui conegut. Si el que jo faig són serveis per l'acompanyament per la solitud de les persones grans, per exemple, he de saber a qui li he d'enviar això. On estan els meus possibles compradors del meu servei? Vale? Llavors he de pensar quins són els que cuiden actualment. Pues, si són persones, són fills i filles de persones d'X edat, pues, buscar aquests trams d'edat. Quins interessos tenen aquestes persones? També buscar una mica tot això. Contra millor trobeu quin és el vostre públic objectiu, més fàcil serà despegar. Important, poseu-li fins i tot nom. I no necessiteu tenir un públic objectiu, podeu tenir-ne més d'un. És important que ho tingueu en compte. Això és a l'hora de definir el vostre projecte. En Innovadona us daran també aquesta empenta, aquest vernís. A partir d'aquí comencen les redes socials. On està el teu públic? Quina és la xarxa social que el teu públic està validant? Perquè igual simplement és un WhatsApp, no cal inventar moltes coses. O igual és Instagram. Has de tenir en compte on està. O igual no toca xarxa social. Igual la xarxa social del teu públic objectiu és no sé, imagineu, si estem parlant de persones grans, a lo millor el control d'aquestes persones grans, pues a lo millor és el forner de casa que sempre van allà a comprar el forn, el pa, no? I llavors si tenen aquest punt de contacte i que fan la relació humana i que tenen l'oportunitat de tenir aquesta difusió del teu negoci, no? Has de trobar el teu públic objectiu important per a aquest acompanyament que serà complicat, no us dic que no, per a nada. Però, de veritat, si teniu passió, si teniu gana, si confieu en vosaltres mateixes, no tireu, tindreu davallades. Estareu aquí, estareu allà, aquí, allà. Vull dir, el primer any és complexa, perquè tu tampoc t'estàs coneixent amb aquest entorn, o que hagis tingut més d'una experiència d'emprenedoria, serà el primer entorn complexa que tu t'estàs mesurant. I cal mesurar-se, cal entendre. No passa res si les coses no van bé. No, vull dir, n'hi ha cultures com l'americana que haver tingut fracassos potencia la capacitat d'una persona per confiar en ella perquè té mecanismes de solució. Ho veiem amb els nens petits. Quan un nen petit comença a caminar, si li poses un caminador, hem vist que camina molt ràpid, però la que li treu, bom, s'estimba. En canvi, amb un nen petit que el deixes a terra i que per ell mateix comença a crear els seus mecanismes de defensa davant de les caigudes, al final camina amb més seguretat i amb més facilitat, no? I sense estimbar-se tant. Pues és una mica igual, és a dir, anem sense caminador, tirem endavant amb aquest projecte. Pues jo també vaig tirar amb el meu projecte. Pues després d'aquest any en sequia absoluta, vaig pensar, mare meva, he de fer un estoc que tinc. Clar, que no havia venut, jo havia comprat, havia fabricat, però no havia arribat a vendre, és a dir, allà, criant malves. Llavors el que vaig decidir, res, me poso com una boja a buscar a màrquets de disseny, perquè això em funcionarà. Havia provat un parell, m'havien funcionat, i m'havia anat al Simov, m'havia allà a presentar la meva col·lecció, m'havia anat a Corea del Sud a presentar la meva col·lecció, havia anat al Japó a presentar la meva col·lecció, tot això és el que em va donar de temps el 19, des del juliol fins al desembre. Imagineu-vos bueno, com m'ho plantejava jo, vale? Com m'ho plantejava? Pues sabeu què? Ara mateix, en quin punt estic? Pues que tinc una mini botigueta al carrer a Barcelona, vale? Tinc una mini botigueta que faig de botic perquè realment és un punt de venda. Allà és un punt
Continuo en la meva web, continuo treballant en plataformes, intentant de vendre i continuo fent màrquets. Al final vaig obrir tantes portes per veure si alguna em responia i, escolta, bueno, pues he de dir que tot i que el meu producte és molt estacional i amb un públic objectiu molt de nínxol, la veritat és que, bueno, començo a entendre-hi. Us estic dient 2019, 2020 i 2021 començo, no cobreixo gastos, no penseu, però bueno, estic, almenys ja no perdo tant, tant. Feu-lo amb el que feu amb el cor, de veritat. Està molt bé posar Excel, posar-ho tot, però feu amb el cor, perquè aquesta és la vostra benzina. Després el coneixement el tindreu repartit. El trobareu en programes com Innovadona, el trobareu en companyes que ja han tingut aquesta experiència. Pregunteu. N'hi ha una cosa que la Maria diu, que deia, diu, que les dones pregunten. Sabeu per què preguntem tant? Perquè mai estem convençudes de que ho sabem tot. I aquesta, jo diria, aquesta modèstia de realment qüestionar que poden haver-hi coses diferents, ens fa més fortes, perquè ens amplia el coneixement. Perquè no ens fa vergonya de preguntar. No, no, nosaltres no tenim aquest punt de no preguntar, perquè per, si d'un cas fa vergonya, no? Al contrari, nosaltres preguntem, i és que està bé, preguntem, repreguntem, confirmem, reconfirmem, és bo, de veritat, no, no us talleu ni un pèl. A més, trobareu que darrere una pregunta ve una resposta, però igual també ve una altra pregunta, no? I és important sentir-se acompanyada, això és molt important. Jo m'he sentit molt acompanyada, sincerament, en aquest sentit, perquè és que estava molt perduda. Tu idees tu sola en tu cabeza i el que tu dibuixes pensa que ha de ser veritat. Està bé projectar aquest èxit o aquesta realitat, perquè això t'ajuda a configurar el camí, però des de luego necessites expertos. Amb el programa bueno, són programes restringits, només de 15 persones, ens ho explicarà molt millor a l'equip. Aprofiteu al màxim, perquè no és només aquest programa, aquest és el programa d'inici. A més, us ajudarà a mesurar-vos si realment esteu en el camí, en el producte que voleu, en el servei que voleu, si realment esteu amb ganes de tirar endavant això o és el moment d'esperar-se, jo us animo, Però amb l'equip de l'Ajuntament trobareu aquest acompanyament, trobareu d'altres exemples, trobareu networking, perquè emprendre sol és complicat, ja us ho he dit, i està bé que ens posin en contacte unes amb unes altres, això ens ajuda molt, encara que només sigui per dir, què tal aquest mes, entre l'autònom, què pagues, que és una pasta i no sé què, doncs no sé com sortiré, espero que, mira, me queden 10 dies a veure si només que vengui 3 sabates més cobreixo despeses. Aquests són els números i aquests són les converses, No, però també jo estic esperant que d'aquí, quan s'acabi aquest programa i demés, ens puguem trobar i dir, hòstia, com ens reties. És que és una passada com hem crescut i que bé que poséssim en marxa tots aquests projectes que en aquell moment van somiar. Doncs, jo estic al vostre pas com a ajuntament i per suposat com a emprenedora que sóc, per qualsevol consulta, però per això, preguntar sense bocajarro, sense cap mena de detall, jo encantadíssima, perquè jo també ho vaig fer, jo també vaig fer servir molta gent per preguntar moltíssimes coses i repreguntar, així que jo us animo a conèixer el programa, a ficar-vos immersament amb el projecte i a tirar endavant els vostres somnis, que ningú us aturi, per suposat. Bueno, doncs us deixo. Gràcies. Moltes gràcies, Joana, per la teva intervenció. Crec que ha estat molt interessant conèixer el teu cas. I bueno, ja he vist alguna que ja estava prenent nota, que m'ha semblat molt bé, molt bé. I bueno, ara us presento la Nudena, que treballa a la Generalitat en el servei també de donar serveis als emprenedors i que bueno, ens exposarà una mica doncs, a l'ecosistema emprenedor femení i ens parlarà de la situació i com ha anat evolucionant. Hola, bon dia, Nudena.
Hola, molt bon dia a totes, i moltes gràcies per la invitació. És un plaer estar aquí rodejada de tantes dones emprenedores. Això sempre porta una energia. Avui no és el millor dia energètic per mi, ja ho sap el Sergi. Ha estat vacunada fa poc bueno, però faré tot el possible. Em disculpeu perquè normalment m'agrada molt traslladar i participar d'una manera apassionada, però avui estic amb les energies una miqueta. M'heu convidat en part per parlar de l'ecosistema i jo volia, precisament aprofitant que la Joana ja ha fet aquesta introducció des de l'àrea personal de com es viu sent emprenedora, quins són els reptes i tot, doncs anar-me a l'altre extrem, no? Jo crec que els emprenedors i també la gent que genera coneixement són els que fan que les societats s'avancin i probablement el futur que vivirem d'aquí uns anys dependrà de les persones que avui estiguin tenint idees i portant-les al mercat, també de la gent que estigui, evidentment, fent recerca a les universitats, però sobretot la gent que faci recerca i que després l'apliqui la societat per resoldre els grans reptes, per pensar quines coses podem millorar, no? Quines poden ser les solucions que ens facin la vida més senzilla. Si les dones no participem en aquesta emprenedoria i en aquesta aportació, en aquest disseny de la societat que tindrem en el futur, la societat no ens representarà, no? I no tindrà totes les coses que nosaltres podem aportar per les nostres experiències vitals. Per tant, jo vull partir d'aquesta idea de que és molt important que donem el pas de pensar que les nostres idees són vàlides perquè la societat les necessita. O sigui, des de la cosa més petita i més senzilla com unes sabates còmodes fins a la cosa més complexa com un sistema d'intel·ligència artificial que reconegui les necessitats de les dones o una aplicació de salut o una teràpia que estigui mesurada perquè també resolgui les necessitats de les dones. Ja sabeu que en l'àmbit mèdic moltes vegades les dones han patit moltes dificultats perquè molts dels tractaments estaven dissenyats per homes, no? A partir d'aquí, m'he preparat una presentació. Espereu un segon a veure si la veieu. Sí? Perfecte. Doncs, com us deia, és molt important que tot allò que tenim a aportar les dones passi a la societat. I això, a data d'avui, i per jo crec que també és el motiu pel qual som aquí avui, a part de que sigui un plaer doncs, trobar-nos i fer sororitat com parlàvem, doncs això no està passant. A data d'avui sí que som el 50% de la població, però hi ha diferents estudis que ens indiquen que les dones no emprenen en la mateixa quantitat que els homes. Mireu, aquest és l'estudi IEM, que és un estudi de referència de l'emprenedoria a Catalunya. El que en el 2020 ens deia és que a les diferents fases, veieu en aquest gràfic, es veuen les diferents tipologies d'empreses potencials, naixents, noves, consolidades i abandonaments. Doncs sí que a les primeres fases el percentatge d'homes i de dones és molt similar, té molt a veure amb el que deia el Sergi. Hi ha tantes dones com homes que en general a Catalunya s'apropen perquè tenen una idea i volen crear una empresa. Està molt anivellat, però conforme va evolucionant l'empresa, conforme la idea va agafant cos, les dones comencen a abandonar i llavors el percentatge es veu que hi ha una gran diferència entre el nombre d'homes i de dones que participen. El TEA, que és la taxa d'emprenedoria d'activitat emprenedora, que és una taxa de referència per mesurar doncs, allò, les persones que estan implicades en un procés de creació de la seva empresa, ens diu el mateix, que el percentatge de dones implicades en un procés de creació d'empreses és menor que el dels homes. No només a Catalunya, evidentment també a Barcelona, a Espanya i a Europa. El que passa que, clar, les diferències, evidentment, van canviant. En els països més desenvolupats d'Europa, la diferència entre el percentatge de dones i homes involucrats en processos d'emprenedoria és menor. Aquí a Catalunya, el gràfic a sota mostra una mica l'evolució
des del 2004 l'evolució anava sent positiva i quan dic que era positiva és que la diferència s'anava reduint, anàvem assolint la equitat entre la TEA de les dones i la dels homes. Però en el 2020 ha hagut una davallada i bueno, a veure si ara la podem superar i si la Joana té raó i és un tema purament conjuntural. Un altre dels indicadors que m'agradaria ensenyar-vos per demostrar-vos que hi ha un camí per treballar de l'equitat és el que fa servir l'Observatori de la Dona, Empresa i Economia. Si veieu aquest gràfic, és una miqueta complexa, però quan l'entengueu us agradarà molt. La part lila representa l'equitat, és a dir, si hi hagués equitat homes i dones en cadascú d'aquests àmbits, doncs hauria de sortir aquest pentàgon. Què passa? Que les dones som unes cracs a nivell de formació. O sigui, tots els indicadors que s'analitzen ens diuen que hi ha més dones que tenen el graduat escolar, més dones que fan tesis doctorals, més dones que estan implicades en graus i llicenciatures, més dones que fan formació contínua. O sigui, ens passem de formació. Però després, aquesta sobreformació no es trasllada ni al mercat de treball, que és pues allò, l'ocupació de les dones, els sous, etc., ni l'apoderament, que és dones en llocs de decisió i de representativitat. En el sector de les TIC i de la recerca i el desenvolupament, que, bueno, com us he dit, és un dels sectors que després marcaran cap a on anem com a societat, no? Avui estan tenint un paper, sabeu que vivim en un entorn en el que les tecnologies arriben, van canviant, tot és molt dinàmic. Qui domini ara mateix aquests sectors probablement tindrà un avantatge competitiu en el futur. Doncs les dones no som representades en aquest sector i tampoc hem millorat en condicions de vida. Els índexos de condicions de vida tenen indicadors sobre dones que tenen la renda mínima, sobre dones amb fills a càrrec, amb rentes per sota de X, doncs fins i tot hi ha hagut una davallada en els últims anys. Per tant, veiem que hi ha doncs, un fort camí a treballar. Jo crec que l'empoderament en l'àmbit de l'emprenedoria és una de les línies públiques que ajudaria a que més dones doncs, aconsegueixin aquesta inserció satisfactòria en el mercat de treball, aquest apoderament, estan en puestos de decisió i probablement també una millora de les seves condicions de vida. Si a més aquestes dones emprenen en sectors estratègics com les TICs i tots aquests basats en el coneixement, evidentment tindrem encara una societat més equilibrada i en la qual les dones puguin dissenyar el seu futur. Per últim, us passo també un últim indicador del CETECNO, que és una associació també tecnològica i fa un baròmetre del sector tecnològic a Catalunya, però que en aquest estudi analitza totes les empreses i van treure la dada de que aproximadament el 28,71% de les dones que treballen ho fan a la seva empresa. És molt per sota dels homes. Bueno, al final això són dades, evidentment, vosaltres heu de pensar en el vostre projecte, però està molt bé tenir aquesta referència, no? Jo, mira, la meva experiència també ha passat per èpoques d'emprenedoria, però us vull parlar de bueno, jo vaig viure fora d'Espanya en un país en el qual la formació és molt diferent que a Espanya i quan amb 16 anys recordo que quan jo hi anava allà em preguntaven l'opinió sobre les coses que es deien a classe i jo em quedava callada perquè, clar, bueno, estava una miqueta acostumada al sistema espanyol d'educació, no? I quan no saps les coses et quedes callada, sents i a veure. Doncs a mi el que em reclamava tothom i el que em van obligar a fer és tu has de dir la teva opinió perquè mai no saps si la teva opinió és la que donarà la solució a un problema de tothom. Per tant, no és una opció, és una obligació. Hem d'intentar aportar, o sigui, som sers amb un potencial increïble, cadascuna de nosaltres, amb les nostres experiències vitals. Per tant, fem aportacions, cadascuna en el seu nivell, però no hem de tenir por, no? Probablement aportarem moltes coses importants que no sabíem que teníem. També, bueno, us vull passar aquesta frase de la Sheryl Cara Sandberg, no sé si la coneixeu. Aquesta dona es va fer molt famosa perquè era la dona darrera del gurú de Facebook.
I precisament va ser la dona també que li va portar la intel·ligència, no? Que li va posar, li va ajudar, era la responsable executiva, no? I li va ajudar, evidentment, a que l'empresa triomfés. Aquesta dona, després de la seva experiència, va escriure un llibre que es diu Lean In, en el qual, entre d'altres coses, fa, evidentment, un activisme polític per el lideratge de les dones, per el paper de les dones a la societat. I una frase que m'agrada molt és aquesta de darrere de cada dona hi ha un cercle de dones, a la qual jo també podria afegir hi ha un cercle d'homes que estan preocupats per la igualtat, no? En el llibre de la Cheryl, que jo crec que és molt interessant, ella diu que, evidentment, a la societat, ara mateix, hi ha barreres que impedeixen que les dones siguem líders i estiguem en llocs de presa de decisions. Alguns d'aquests factors són, doncs, evidentment, el sexisme que existeix, no? Algun és molt explícit, evidentment, i altres són subtils, no? Com el mansplaining o altres d'aquests, de coses que no se n'adona ningú, però que limiten, no? El potencial de les dones. Però el que ella diu és que les barreres més importants perquè les dones es converteixen en líders estan dintre d'elles mateixes, en el seu interior. I són el fruit d'anys i anys d'estereotips i d'una educació amb uns rols en els quals les dones no som les que prenem les decisions. Per tant, cal fer un treball intern per trencar aquests estereotips, perquè són els que més ens limiten a l'hora d'assolir els nostres somnis, no? Vaig una miqueta a la meva experiència, eh? Jo, tal com m'han presentat, treballo a l'àrea d'emprenedoria i formació de la Generalitat de Catalunya. Fa més de 10 anys que estic en aquest món de l'emprenedoria, que la veritat és que m'apassiona. Abans havia treballat també en l'àmbit del gènere, relacionat amb la recerca. I, bueno, jo personalment, o sigui, m'encanta la feina que faig i també crec que hi ha un gran potencial en l'emprenedoria, com us deia, eh? Per dissenyar la societat que volem fer i dissenyar-la a la nostra mida, més justa, menys justa, més diversa, més igualitària. ¿Vale? En l'àrea d'emprenedoria i formació desenvolupem programes de suport a les persones emprenedores. L'Ajuntament de Viladecans és un dels nostres aliats en prestar aquest servei a les persones emprenedores a través de la xarxa Empren, que és una xarxa d'entitats que donen suport en aquest acompanyament, doncs, del que parlava la Joana, la creació del pla d'empresa o del Business Model Canvas, que també m'agrada molt, i altres serveis de formació o fins i tot d'incubació, coworkings, etc. Tenim una pàgina web que és la de la xarxa Empren, a la qual podeu accedir en qualsevol moment per sol·licitar serveis d'assessorament. I també tenim una cosa que és molt interessant, que és el mapa Serveis per Emprendre, perquè al final no es tracta només d'acompanyar, sinó que tenim en el territori distribuïts molts recursos, doncs, del que us parlava. Hi ha incubadores, hi ha coworkings, hi ha gent que fa formacions en temes estratègics de transformació digital, hi ha acceleradores. Us convido de veritat a que veieu aquesta web perquè està dissenyada per vosaltres també. I a més, organitzem programes específics per àmbits concrets, com per exemple d'emprenedoria científica, de preacceleració, com el programa primer, i també fem alguns programes de promoció de l'emprenedoria femenina en els quals tinc el gust de participar molt ràpidament. Vam constituir l'any passat un grup de treball dona i empresa, al qual vam convidar a entitats com l'Ajuntament de Viladecans, entre d'altres, que estan interessades, molt interessades i compromeses amb la igualtat de gènere a Catalunya en l'àmbit de l'emprenedoria. Nosaltres el que fem, bueno, aquestes entitats són entitats de la xarxa Empren, persones de diferents àrees del Departament de la Generalitat de Catalunya, patronals i sindicats i entitats expertes de l'àmbit dona i empresa. Els objectius: treballar en xarxa per millorar l'impacte de les actuacions que ja estem fent i donar suport a les empreses creades per dones per a la seva consolidació, que no es quedin en idees, que puguin avançar.
La manera que nosaltres hem tingut de treballar i que jo crec que també bueno, doncs que pot ser inspiradora per a alguna persona és fer un punt de partida conjunta entre tots, perquè al final són persones molt diferents, igual que també vosaltres ho sereu en l'Innovadona, compartir bones pràctiques i recursos que estàvem posant en marxa i a partir d'aquí, d'una banda, aprendre temes estratègics. Nosaltres vam considerar que el tema del finançament per a les dones emprenedores, la inspiració de les dones joves i la visibilització de dones referents, com aquesta cosa que acabo d'ensenyar i la Joana també, és molt important, no?, per generar aquesta societat més igualitària en l'àmbit de l'emprenedoria. I d'altra banda, el que fem també és co-crear projectes que puguin veure's beneficiats de les sinergies que hi ha entre les entitats que formem part. Al final, quan van compartir els recursos, de què ens vam adonar? Doncs de que realment a Catalunya tenim tot un ecosistema d'entitats i de recursos que treballen per la millora del rendiment de les empreses creades per dones. I aquests recursos són molt variats. Vosaltres direu, on són aquests recursos? Doncs, a veure, a poc, hi ha moltes associacions de dones empresàries a les quals us convido que us ajunteu, perquè jo crec que és molt important prendre una postura també proactiva, és a dir, no només estic creant la meva empresa, qui em pot facilitar algun recurs, sinó què puc aportar jo a altres dones emprenedores que estiguin fent el mateix trajecte que jo, no? Tenim programes de lideratge, de mentoria, de capacitació, d'acceleració, de sensibilització per joves en l'àmbit de l'emprenedoria i també corporate, com bé està a punt de posar en marxa Belia de Cans, que estan més enfocats en el paper de les dones directives, no?, i la seva promoció dintre de l'empresa. Tenim premis de dones emprenedores. Fa poc es va donar el Premi Dona TIC a Catalunya, però n'hi ha d'altres. Tenim també un observatori de dona i empresa que està liderat per la Cambra de Barcelona i que va fent aquesta monitorització de quin és l'estat de la qüestió, que és molt important, sobretot per les entitats que volem treballar per millorar els rendiments. I també tenim grups de dones de Business Angels, és a dir, hi ha dones que són emprenedores i que s'han adonat de la dificultat que hi ha per part de les dones d'accedir a finançament i han dit, doncs, ens financem nosaltres. I ens convertim en Business Angels i treballem donant suport a empreses constituïdes per dona. I tot això passa a Catalunya, per tant, és molt interessant. El que sí que vam detectar és que potser era complicat connectar tots aquests punts i és per això que, bueno, en breu, farem el llançament d'una nova web des de la nostra àrea, li hem dit Dona Empren. La veritat és que ho esteu veient en primícia perquè bueno, això és una mena de croquis, no és evidentment la web perquè encara no la tenim constituïda, però la imatge sí que és la definitiva, espero que s'agradi perquè m'esteu fent de testing. Els emprenedors parlen del mínim producte viable. Aquest seria el mínim producte viable i si us agrada vol dir que alguna cosa haurem fet. El que volem és fer una web adreçada a les dones emprenedores perquè trobin recursos de formació, acceleració, premis, per posar-les en contacte també amb comunitats, xarxes de mentors, d'expertes i entitats de suport a les dones i també per posar fer una miqueta de monitorització d'allò, de dades i estudis. I aquest apartat que veieu, que és dones emprenedores, per mi és un dels que la veritat és que em fa més il·lusió, perquè jo, bueno, la gent que treballem en polítiques públiques, i jo crec que el Sergi també ho sabrà, no? Sempre organitzem esdeveniments i diem, home, que hi hagi dones, però on són les dones emprenedores? I on són les dones expertes? Home, i tant que hi són. El que passa que, clar, no tenen tanta visibilitat com els seus companys. Doncs el que hem volgut és fer un apartat en el qual anar cada poc a fer nous articles de dones que han creat la seva empresa i que a través també del seu recorregut poden explicar pues allò, aquests consells, no?, que també ens ha compartit tan generosament la Joana, però de cara de dones molt diferents, perquè també cal dir una cosa, que al final dones, evidentment, però és que són moltes i són molt diferents. Llavors, potser la dona que a mi m'inspira no l'inspira aquesta altra persona. Cadascú hem de trobar els nostres referents, però ja us aviso que els hi ha. I que, evidentment, també espero que vosaltres esdevingueu, sobretot, referents de totes les dones que teniu darrere vostra
i que s'han d'inspirar doncs, en les seves mares, les seves ties, les seves veïnes, les seves companyes, per saber que és possible portar la teva idea endavant. Mira, porto ja uns anys amb aquest tema de... Jo ja sé que vaig mal de temps, però és que aquesta diapositiva no, se l'havia ensenyat al Sergi, però és que l'havia de fer, no? Perquè al final sents tantes coses, parles amb tantes emprenedores que dic, vinga, els vull compartir només tres consells que, com esteu emprenent, segur que Innovadona també us ajudarà molt, però que, sisplau, tingueu en compte a nivell personal per superar aquestes barreres. La primera cosa que us volia dir, trobeu el vostre cercle, no feu el camí soles, no és necessari. Segur que trobareu gent amb la qual us complementareu. I probablement no sabem molt bé si sereu vosaltres els que donareu o els que rebreu, però segur que us ajudarà a fer el camí millor. Sabeu això de quan vas sol, arribes ràpid, quan vas acompanyat, arribes més lluny. Doncs una mica aquesta és la meva proposta. Segon, sigueu valentes i no perfectes. Ningú ens està demanant que fem el millor, o sigui, la cosa més impressionant del món a la primera. Ja anireu millorant-la, però llanceu-la. No us quedeu paralitzades per la perfecció, perquè és una cosa que li passa a moltes dones, que volem fer-ho tot perfectament. I llavors donem voltes i no llancem la nostra idea. Per tant, és millor ser valenta i ja anirem millorant, ja ens ajudaran. I després, l'altra cosa que us volia dir és que aprengueu de cada errada i que gaudiu de cada triomf, perquè al final les decisions que aneu prenent en el vostre procés us portaran a això, a triomfs en algun moment i altres vegades pues, direu, ostres, pues, no ha estat la decisió més encertada, però de les dues coses que us poden passar, podeu treure la part positiva. També us vull comentar que hi ha moltes dones que quan triomfen se senten culpables. En això li diuen el complexe del... Ara no me'n recordo el nom, perdoneu, m'he quedat en blanc, però bueno, és aquest sentiment de, ostres, he tingut sort de xiripa, però no sóc tan bona. Doncs no, si les coses us van bé és perquè ho valeu i perquè l'heu treballat. Per tant, sisplau, gaudiu dels triomfs també. Vale? Bueno, ha estat un plaer de veritat estar amb vosaltres. Espero haver pogut aportar alguna cosa. De veritat que crec que teniu una oportunitat fantàstica ara mateix per treballar la vostra idea, però també per treballar la vostra emprenedora interior. És, bueno, és una cosa que jo crec que tothom hauria de fer d'alguna manera. Estic a la vostra disposició en aquest correu. També els companys de Viladecans us poden posar en contacte amb mi si en algun moment necessiteu alguna cosa. Em podeu buscar al LinkedIn també. I sobretot allò, felicitats per haver començat aquest itinerari que ja és de valentes, ¿vale? Moltes gràcies. Gràcies, Almudena. Moltes gràcies, de veritat. Ara comptarem amb la participació de... Bueno, compartiran la seva experiència participants d'Innovadones de l'edició anterior, que crec que és una aportació que ens valdrà de molt, no? I tenim per aquí a la Eugènia. Bon dia. Hola, bon dia. Hola, què tal? Com estàs? Molt bé. Doncs mira, ara ho estava veient i ho estava veient des d'un altre lloc, no? Quan estava l'any passat. I, bueno, la veritat és que volia estar aquí perquè, bueno, perquè estic molt agraïda al programa, realment, no? Gràcies als professionals que van participar i als tècnics de l'Ajuntament, que també han estat, no? Perquè, bueno, ens van donar una informació de molt valor, no? Per tirar endavant la idea i no només recursos i coneixements, sinó també un acompanyament, no? Com emocional, que és com humà, no? També, llavors això és molt important. Per mi el programa, doncs això va ser molt complet a nivell de recursos, de possibilitats i amb moltes coses que no... Bueno, en les quals no havia pensat. És impossible saber-ho tot, no? Com deia la Joana. Vull dir, llavors et trobes amb moltes coses que et sorprenen i, bueno, i se't donen suport, et donen eines per poder-t'hi enfrontar, no?
encara que a vegades costi, perquè també tu parles temes de creences, de pors, t'adones que coses que tenies superades i dius, ostres, no. I és una muntanya russa, però que, bueno, que de la mà d'aquesta gent, doncs bueno, t'ajuda a definir millor la idea, t'ajuda a definir millor el target i et fa, bueno, doncs canviar. Jo vaig canviar, vaig començar amb una idea i la vaig anar, doncs, evolucionant. I això està bé, no? Perquè es fa concretar molt més. I això és interessant. Llavors, el que deia l'Almudena d'un cercle, les companyes, bueno, és molt encoratjador estar amb persones que estan igual que tu, no? I que se senten igual que tu i et donen aquest suport i aquesta força, no? I veus que no estàs sol i a més a vegades pots col·laborar o no. Tenim un grup de WhatsApp, t'animes. Cuatro cuotas sin intereses. Y comienza a pagar en septiembre. No hem fet coses juntes, però sí que compartim i és bonic, no? Aquests vincles que fas. I llavors, jo us donaria uns consells que si ho tornés a fer, ho faria diferent. Un és confia més, no? Estàs aquí, doncs confia, ja que hi ets. I l'altre, el treball diari, perquè realment fer el pla d'empresa assessorat per aquests professionals, no? que t'ofereixen i que estan allà al teu costat. Clar, si realment ho vas fent i tens els dubtes i pots, doncs, bueno, doncs preguntar-los i tot i bueno, treballar dia a dia, doncs és una possibilitat, és una oportunitat, doncs, molt bona. Per tant, és, bueno, doncs això, confiança en el vostre projecte, motivació i recolzar-vos en ells, que estan aquí per això i són molt bons. Així que gràcies i bona sort a totes. Gràcies, Eugènia. Quedem-nos amb això, la confiança en nosaltres mateixes, la motivació i confiar en els altres també, no? I que estem aquí per donar-vos suport en el vostre projecte o en millorar la situació de la vostra empresa, portar la vostra idea a la realitat. Gràcies, Eugènia. Moltes gràcies. De res, a vosaltres. Que vagi molt bé. Tenim per aquí també la Nur. Hola, bones. Què tal? Hola. Com esteu? Pensava que no arribava, hi ha hagut problemes logístics i pensava que no arribava, o sigui que no he pogut veure-ho tot, m'he perdut a la Joana, però he gaudit molt de l'Almudena, em sembla que com totes vosaltres, no? Bé, com esteu? Em sembla que esteu una mica de tot, no? Esteu allà, jo he passat també per lo mateix, esteu una mica nervioses per a veure què ens diran, què no ens diran. Bueno, primer de tot, felicitats. De veritat, felicitats. Sembla que no, però com van dir, no, a la lluna, no? Un petit pas, no, és un gran pas això que esteu fent. Això ja vol dir, com deia l'Eugènia, que ja esteu confiant en vosaltres. Si no estiguéssiu confiant, no estaríeu aquí. I si confio en vosaltres és perquè heu vist alguna cosa en vosaltres que us diu sí, endavant, sí, puc, sí, hi ha un lloc aquí a fora per mi, sí, puc ajudar els altres. O sigui que ja en teniu molt fet, ¿vale? Ara ja només heu de continuar el camí. Com deia també l'Eugènia, hi haurà moments perquè jo he passat, ¿vale? Una de les coses que diu, bueno, i què faig jo aquí, no? Si hi ha tanta gent tan bona aquí fora, no? Si hi ha gent que ja ho fa, per què jo? Jo què puc donar-li? Podeu donar-li molt, molt. Això és com una paella, us agrada la paella, no? Però a un li agrada la paella de marisc. A un altre li agrada la paella de pollastre, a un altre de verdura. I se necessita tots els ingredients. I vosaltres sou un de més. I sense vosaltres, la paella no tindria el mateix gust. O sigui que sou imprescindibles, no ho oblideu. ¿Vale? Podeu aportar molt. Confieu, com ja han dit, em torno a repetir. I hi havia una altra cosa també, us diré una miqueta les coses que a mi em van dir i que em venien, que tenia aquesta por, no? A veure si us ajuda. L'edat. I què faig jo aquí, no? Jo tinc 49. Jo porto més de 20 anys a logística. He estat també a fora, 8 anys a fora. Això de logística m'ho sé perfectament. Per mi és facilíssim. I ho he deixat tot. ¿Vale? I m'he posat, i sóc una boja, i fa 2 mesos, no arriba a 2 mesos, que m'he posat com a autònoma, ¿vale? Després d'aquest curs. Perquè sí, perquè s'han de provar les coses, perquè jo sempre dic, hem de provar les coses. Si surt bé, perfecte. I si no, doncs, com deia, he après alguna cosa, però heu de continuar amb els vostres somnis. No ho deixeu enrere, ¿vale? No us deixeu enrere. Si esteu aquí és perquè confieu, o sigui que endavant, dona igual l'edat. Vale? L'important és seguir el vostre sentit, el que sentiu, no? Vale. Llavors, bueno, només és dir-vos que això és una miqueta
doncs el que em va passar a mi, que també tenia pors, no? Com totes nosaltres, com tots vosaltres, teniu pors. Però bueno, al final, és com deia l'Almudena, podem fer molts cursos, però hi ha una cosa molt decisiva, que és l'acció. I com deia, fem el pas. I ja sortirà d'alguna manera o d'una altra. Però hem de fer el pas. Llavors ja heu fet un pas, ara ja només és anar a continuar, vale? Alguna vegada caurem, doncs ens aixequem, continuem, per això està el curs. El curs d'Innovadona, a mi el que em va agradar més és que hi ha una combinació molt bona, molt bona. Per una part, em va ensenyar moltes coses tècniques que no ho saps. No saps d'administració, de finances, màrqueting, tot això t'ajuda. Però després hi ha una part també boníssima, boníssima. I és que us treballa des de dintre. Treballeu tot. Les vostres creences, la vostra autoestima, les vostres pors, la vostra motivació. Perquè si no treballem aquest cos de dintre, per molt que sapiguem, ens quedarem, bueno, amb molta sabidoria, però ja està. Vale? O sigui que jo us animo, aneu endavant, continueu, ja heu fet un gran pas, només deixeu-vos anar, aprofiteu cada dia. Cada dia, com va dir l'Eugènia, aprofiteu cada moment. Vale? Ara, el principal sou vosaltres. Heu molt de material, hi ha molta informació i podeu treure molt de benefici d'aquest curs. Bé, no vull donar-vos més coses. Si teniu alguna pregunta o no, doncs sempre doncs, me la podeu dir. Sí. Escolta, Nur, tu, que això com ho vas fer? Doncs mira, us dono un petit regal, vale? Ja que estic aquí. Jo ara he començat, com us he dit, com a autònoma i treballo tot el que és la part motivacional, la part interior, i aquest dissabte jo faig una xerrada. Llavors, us deixaré el meu número de telèfon, és aquí a Viladecans. Esteu convidats. Si no sabeu què fer, doncs veniu. Si voleu acabar amb una motivació, veniu. I això també és una cosa que agafeu per vosaltres, en el vostre disseny, en el vostre projecte. Comenteu-lo a la gent, comenteu-lo, que a vegades també hi ha por de dir, ostres, i ara jo haig de dir el que faig? Sí, jo faig això, i jo tinc això, i jo et puc donar-te això. Comenteu-lo a la gent, perquè és una manera d'arribar a la gent. ¿Vale? Si no saben el que fem, no podrem arribar a la gent. ¿Vale? O sigui que, bueno, molta sort, felicitats, endavant, i continueu caminant. Tots junts, individuals i complementant sempre. O sigui que una abraçada i felicitats. Gràcies. Gràcies, Nur. La veritat és que molta energia i molta motivació, a les teves paraules. Te'n dona bé, el que fas. Gràcies a vosaltres. Gràcies a tu. Per convidar-me. De res. I tenim una altra participant, que és la Maria José. Bueno, Maria José, quan puguis parlar, parla. Obres el micro i parles. De moment, si de cas, començo a parlar jo sobre el programa. Bueno, jo sóc la Fanny, ja ens hem enviat alguns emails i tal per participar a la sessió i portaré com a tècnica de l'Ajuntament de Viladecans una mica, coordinaré tot el programa i bueno, volia explicar-vos en què consisteix, no? Principalment, abans d'emprendre, hauríem de fer una avaluació de nosaltres mateixes, de quines capacitats tenim, què hem de reforçar, quines carències i poder, després d'aquesta avaluació, ens adonem que necessitem doncs, reforçar alguns aspectes de nosaltres, no? Ja poden ser coneixements a nivell administratius o habilitats o capacitats com ara més seguretat o necessitem formació d'algun tipus o saber més sobre digitalització. Bueno, això ho veurem. I una vegada vegem això, treballarem amb aquestes capacitats per incrementar doncs, habilitats que després a l'hora d'emprendre les necessitarem. I també treballarem aspectes més relacionats amb el projecte. La idea de negoci, si és que la tenim i encara no hem començat a portar-la a la realitat, i com fer-ho, no?
si tenim la nostra empresa, treballarem en com millorar aspectes que ara veiem que no funcionen bé. I amb aquesta idea o projecte ens centrarem en el nostre client, no? El principal, tot es centra en el client i en el servei que oferim. Ara, amb tot aquest tema de la globalització, podem trobar per un servei molts proveïdors diferents. El que nosaltres volem és donar un valor afegit al nostre servei o producte que sigui diferenciador del reste, no? Per això, una cosa que parlàvem abans és que allò que volem fer, sembla que ho deia la Joana i fins i tot també la Modena, que l'hem de fer amb el cor, no? És algo nostre. Estem creant algo que suposo que tots nosaltres hem treballat en empreses, no? Que no compartim de tot els valors o la missió de l'empresa, però bueno, que estem treballant allà. Ara tenim l'oportunitat de crear algo que realment s'identifiqui amb nosaltres, no? Que tingui la nostra essència. I si ho fem amb aquesta essència, perquè com que totes les persones són diferents, si partim des de dintre nostra, segurament estem oferint algo que és diferent al que ofereix la resta, no? I bueno, aquest aspecte és molt important i de treballar perquè serà gran part del nostre èxit, però no hem de deixar de banda que hi ha altres temes que són més fiscals, administratius, legals, que també hem de saber i conèixer per poder moure'ns en l'ecosistema empresarial. I d'això també en parlarem. I la idea és que el programa comenci cap a mitjans de setembre, 21, una cosa així, i acabi també cap al 21 de desembre. Serien classes grupals de cada 15 dies. L'horari més o menys, us estic dient algo que estem muntant ara i que poden haver canvis tant en dates com en horaris, però més o menys seria això. Començaríem cap a les 10 del matí fins a les 2, una horeta per dinar i després de 3 a 6. Això cada 15 dies. ¿Vale? I després hi haurà alguna sessió més curteta que la farem virtual, bueno, que teniu l'opció de fer-la virtual, que seria de 4 horetes. I a part d'això, tenim hores que estan dedicades individualment a vosaltres i al vostre projecte. Això són les hores que anomenem de coaching, no? D'acompanyament personal perquè pugueu amb un professional doncs, parlar del vostre projecte, en quina situació està, què necessiteu, per personalitzar una mica tot el programa per cadascuna de vosaltres. I bueno, no sé si he anat molt ràpid, però em sembla que ja he dit gairebé tot. Pregunteu-me a veure si és que se m'ha escapat alguna cosa. Digues. Soy Andrea de Ergolita. Entiendo que estas sesiones cada 15 días serán presenciales tanto en cuanto se pueda. Evidentemente todo está sujeto a, pero la intención es que sean presenciales, ¿no? Sí. Sí, o sea, las que estamos fuera de, yo no vivo en Viladecans, tendría que ir a Viladecans, entiende, y disponer de ese día sense, ¿no? O sea, En principio sí, porque estamos preparando un aula virtual, en el caso, claro, como no podemos controlar tampoco cómo va a evolucionar. No, claro, sí, hablamos de una situación que siga más o menos controlada, digamos. Sí, vale. Sí. Sí. Habrán algunas sesiones virtuales que serán las más cortitas porque a nivel virtual tampoco hacer muchas horas seguidas es bastante cansado, ¿no? Entonces estas virtuales que hagamos serán de 4 horas y estarán pues las iremos poniendo entre medio de las presenciales, ¿no? Para que a lo mejor pues en un mes pues tienes una clase presencial y otra virtual, al mes siguiente 2 presenciales, más o menos. Perfecto, vale, gracias.
Bueno, en definitiva, este programa lo que pretende es acompañaros, ¿no?, en ese viaje que queréis emprender, ir con vosotras de la mano, porque a veces cuando nos planteamos emprender, pues nos encontramos con muchas dudas, perdidas y solas, ¿no? Y lo que queremos es eso, que no estéis sola, que contéis con nosotros, que estamos para ayudaros a llevar esa idea a la realidad o a mejorar esa empresa que hayáis montado recientemente, y que os vamos a dar las herramientas, los conocimientos, lo que necesitéis para poder tirarla adelante. Y bueno, que ya tenéis mi email. Después de esta sesión os contactaré para ver si después de todo lo que os hemos explicado de lo bueno y de lo que es más duro, ¿no?, del emprender, porque claro, tenemos que ser realistas, ¿no? Al final, cuando, como decía mi madre, cuando uno quiere algo, algo le cuesta, ¿no? Y bueno, pues sí, hay que esforzarse para conseguirlo. Pero bueno, queremos ayudaros a hacerlo y estamos aquí para eso, ¿vale? Pani, perdona, una pregunta. Dic Blanca. Per participar en el programa, abans has comentat que hi ha una limitació de 15 places i entenc llavors que si som més de 15 s'haurà de triar qui pot participar i qui no i que s'hauran de complir uns certs criteris. Bueno, de fet... Com funciona això? De fet, el màxim serien 15, però... Bueno, a veure, això ja és una cosa que hauria de parlar amb el meu cap, no? Però crec que, no sé, si hi hagués una més o dos més, sempre es podria fer una mica les pors, no? Però de tota manera, això seria el màxim. Nosaltres el que volem realment és que les persones que participin al programa, que realment tinguin aquesta motivació d'emprendre, ¿vale? O sigui, es farà una entrevista personal amb totes les que voleu participar per veure si realment, perquè a vegades pensem que volem emprendre, però no és això realment, no? Llavors, sí que volem que les assistents siguin futures emprenedores perquè realment volen emprendre, perquè realment volen assumir aquesta inversió de temps i d'esforç en tirar endavant un projecte. Llavors, que no, el nostre objectiu no és arribar al màxim, sinó que les participants realment tinguin aquest objectiu i aquesta motivació. Gràcies. Mariel ens pregunta que quan seria aquesta entrevista. Doncs després d'aquesta sessió... Començaré a contactar amb vosaltres per tal de concertar l'entrevista, ja sigui virtual o personalment, com a vosaltres us vagi millor. I res, bueno, si alguna té interès en fer-la ja perquè poder començar vacances o el que sigui, teniu el meu email i podeu contactar amb mi. Jo començaré per ordre alfabètic. Què més? Teniu algun dubte? Voleu preguntar-me alguna cosa? Però per lo que he visto, si tú luego te conectas aquí, se desconectará esta sesión. Esto creo que no era para mí, ¿no? Otra cosa que se tiene que preguntar es si haces... Bueno, una cosa, no sé si las que estáis podéis poner la cámara para que hagamos una foto y así la podamos tener de recuerdo de esta sesión. Y cuando lleguemos al final del programa nos acordemos con cariño. Otra cosa, fallo mío que se me ha olvidado decir que esta sesión se graba automáticamente y entonces no sé si alguna de vosotras tiene algún inconveniente en que luego para las que no han podido asistir por temas laborales, por temas familiares, poder compartirla con ellas para que la puedan ver. ¿Ok? Por mí sin problema. Vale. Vale, perfecto. Pues... De nada. Pues nada, pues quedamos así. Nos vamos a hablar en breve. Venga, un abrazo. Un abrazo. Vale. Hasta luego. Muchas gracias. Hasta luego. Adiós. Adiós. Adiós.